Jo sóc Anna Vergés, de l'equip de l'Observatori Metropolità de l'Habitatge. I bé, volia presentar-vos els ponents. Primer tenim en Jaume Forn, que és director junts de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya. És una persona amb recorregut, ja recorregut amb administracions, des de l'Ajuntament fins a la Generalitat, i ens acompanya sobretot en aquesta qualitat, no?, de persona coneixedora de l'administració amb competències, diguéssim, a l'àmbit autonòmic. Tenim en Joan Ràfols, que és el president de la Cambra de Propietat Urbana de Barcelona. És una persona també amb un llarg recorregut en el sector de l'habitatge i sobretot des de la perspectiva ens interessa del sector privat en aquest sentit. Després tenim a Lucía Martín, que és regidora d'Habitatge i Rehabilitació de l'Ajuntament de Barcelona, una persona que també és coneixedora del que passa a Madrid, havent estat diputada al Congrés, i ens interessa molt la seva visió des de l'escala d'un municipi com la ciutat de Barcelona. I finalment el Jordi Cuyàs, que és coordinador de projectes estratègics de l'Ajuntament de Vilafranca del Penedès, també amb moltíssima experiència en aquest camp, que ens pot explicar les polítiques dutes a terme des d'un municipi mitjà com és Vilafranca. Gràcies a tots. I bé, en aquest apartat el que volem fer, el format, és bàsicament plantejar dues qüestions vinculades al tema de les actuacions en el parc. En el següent debat tindrem bàsicament el que com aconseguir habitatge, nova oferta d'habitatge assequible per mitjà d'obra nova. En aquest cas ens centrem en les actuacions en el parc mitjançant dues qüestions en les quals cada ponent tindrà 5 minuts per respondre. Primer plantejarem la primera, que té a veure amb fer balanç de les mesures realitzades des de cada un dels seus sectors. I en la segona part, la segona pregunta, vinculada a les propostes o a les accions que es poden donar perquè els municipis, l'àmbit local, pugui assolir aquesta millora de l'oferta d'habitatge assequible i amb la gran oportunitat, vull agrair a tots els ponents, de poder comptar amb una representació dels diferents sectors, sector públic, sector privat i dintre d'aquests les diferents administracions, perquè hi ha un acord, un consens sobre quines han de ser aquestes condicions per refer una recomanació a l'àmbit local. Sense més, Jaume, si vols començar. Sí, gràcies, Anna. Bueno, en primer lloc, per l'oportunitat del contingut, no? Aquesta distinció entre política sobre habitatge existent o del nou habitatge, que és molt adient. Com a qüestió introductòria, jo voldria dir que hem sentit durant el matí xifres de molts milers, no? De molts milers. El que passa és que per molta gent que esteu aquí a l'àmbit local sabem moltes vegades que els problemes no es medeixen tant en unitats de milers sinó en unitats simples, i que un problema requereix molta atenció i que, per tant, quan estem en l'àmbit local estem en aquest àmbit, no en l'àmbit de grans dimensions sinó en l'àmbit de molts problemes que es medeixen per unitats molt més petites. En aquest sentit, jo crec que l'àmbit dels habitatges existents és aquest àmbit. És un àmbit en el que compta és cada cas concret que podem resoldre, compta aquell bloc que està allà abandonat i que és de la Sareb i que què farem amb allò, compta totes aquestes situacions que són importantíssimes i de les que jo sóc un fervorós defensor d'aquestes polítiques, perquè l'habitatge de nova construcció té el seu termini de cocció, té el seu termini d'execució i moltes vegades són terminis llargs. A vegades hi ha municipis que ja no té més sòl per desenvolupar i quan això ens passa només ens queden les polítiques sobre habitatges existents. I per tant, des d'aquest punt de vista, crec que és importantíssim parlar d'elles, que a vegades les oblidem. També vull dir que ara faré un repàs molt ràpid de quines són les actuacions que tenim, després intentaré projectar-me una mica més cap endavant, però sí que vull dir que crec que tots els instruments són igualment vàlids, encara que alguns quantitativament ja veureu que tenen una incidència molt menor, però això no vol dir que no valguin, perquè, insisteixo, com que la unitat de mesura és la petita, diguem, només que en resolguin alguns problemes ja tenen valor. Només que en algun municipi puguin resoldre algun problema ja tenen valor en si mateix. Per tant, a partir d'aquí, sisplau, Anna,
Amb aquest esquema que ja sé que estava prohibit però jo m'he permès fer sobre una mica les diferents mesures que tenim sobre els habitatges existents i que he agrupat en funció de dos diferents categories que també podrien obrir algun cert debat. Per una banda, tenim instruments que són de caràcter voluntari i altres que són de caràcter forçós. Aquí podríem també fer l'abans entre uns i altres. I després tindríem instruments que ens porten a l'adquisició del domini d'habitatges o instruments que ens porten només amb una adquisició d'una cessió d'ús, d'un dret d'ús a nosaltres o a les persones adjudicatàries. Són dos qüestions diferenciades. Els que ens porten a l'adquisició del domini, evidentment, són instruments molt més estratègics, molt més conjunturals, molt més estratègics des de tots els punts de vista. Els altres són molt més conjunturals, però també són molt més cars, aquests instruments estratègics. Els altres no tant, no? Però ens serveixen menys, perquè quan acaba aquesta cessió d'ús, doncs s'ha acabat aquell instrument i, per tant, hem de veure què fem aquí. Per tant, tenim aquesta dualitat. Dins dels instruments que impliquen l'adquisició de domini, s'ha destacat abans el tema del tanteig i retracte. Jo crec que com a instrument forçós, perquè no és voluntari, sinó una llei imposa des del 2015 aquest dret de tanteig i retracte que tenim la Generalitat, però que també podem traspassar als ajuntaments i entitats socials. Jo crec que quantitativament és de les coses que ens ha donat més bon resultat. En total, 3.645 habitatges, comptant els adquirits per Generalitat, més ajuntaments, més entitats socials. Recordant aquí que tenim instruments financers, i no només financers, sinó d'ajut, vinculats en aquests programes pel món local, a través dels instruments de l'ICF 1 o 2, tant per adquirir blocs més sencers com per adquirir habitatges puntuals, per entendre'ns. Hi ha les dues modalitats a través d'aquests dos instruments, que són financers, repeteixo, però no només financers, sinó especialment en el cas de l'ICF2, també són d'ajut per poder-los adquirir. Després, en la segona part, comentaré que crec que aquest no és un instrument que estigui esgotant-se, com a vegades es diu, crec que no, després ho comentaré, encara no, encara no és el moment de donar-lo per esgotat. I per tant, aquest jo crec que seria el que ens donen resultats més clars. Al costat d'aquest, evidentment, també hi ha adquisicions voluntàries d'habitatges que han fet diversos municipis i al marge d'aquest dret de tanteig i retracte i que, òbviament, plantegen problemàtiques al voltant de la contractació, etc., no? Però que coneixem que això s'ha produït i que és una altra opció possible i que també hi ha opcions de singularitzar, per exemple, el típic bloc que està a la plaça del poble, doncs, bueno, com que només n'hi ha un, sabem que hi ha opcions contractuals com per poder-lo adquirir directament en base en aquesta singularitat, no? Després, dins de les fórmules que impliquen l'adquisició d'un dret d'ús, tenim les que ens venen, les que són forçoses i que venen de la llei 24/2015 i la 4/2016, que bàsicament són dues, el lloguer social obligatori i l'expropiació d'habitatges buits, per entendre'ns. El lloguer social obligatori està donant uns resultats, jo crec, satisfactoris, perquè des del febrer... Jaume, ja se'ns acaba el temps. Un minut. Està donant uns resultats satisfactoris. Els 5 minuts són molt perquè complicats. Perquè des del febrer portem uns 400 i pico habitatges que ja s'han ofert realment en base amb aquesta llei i, per tant, encara que jo sé que és un instrument que no agradarà o no agrada o tindrem ocasió de comentar-ho, és a dir, alguns altres membres de la taula, però és un instrument que ens està donant bons resultats. L'expropiació, en canvi, no és un instrument que estigui sent utilitzat en aquests moments pels ajuntaments, ni molt menys, és a dir, perquè realment, tot i que s'han ofert mecanismes i seguim oferint mecanismes de cofinançament d'aquestes expropiacions, no està sent utilitzat, però és un instrument que també tenim i continuem tenint-lo. I després tenim, dins dels instruments més voluntaris, tant el tema de les borses de lloguer, que abans s'ha dit que estaven decreixent, jo crec que les hem aconseguit mantenir bastant estabilitzades, malgrat la dificultat que té, com sabeu, els municipis de captar habitatges de lloguer en un moment alcista totalment del mercat, en què això és molt difícil, i per tant, però malgrat aquestes dificultats, jo crec que s'ha pogut mantenir en uns nivells raonablement bons. I després tenim tots els convenis que des de la Generalitat hem fet per 4.310 habitatges amb les entitats financeres perquè cedeixin habitatges a lloguer social, que això ha tingut un impacte, crec, important en els municipis i que haurem de donar-li continuïtat, així com el programa 60-40, que no deixa de ser un programa de cessió
d'habitatges a les administracions públiques, en aquest cas per subvenir les necessitats de la mesa d'emergències, i aquest és el repàs global, després destacaré tres o quatre coses a destacar de cara al futur. Segurament tenim l'espai després de la segona qüestió per acabar d'ampliar, si no tenim temps. Entenc que els 5 minuts són molt complexes, però bueno, jo insistiré. Joan, quan vulguis. Bé, bueno, en primer lloc, jo no sé si sóc la persona més adequada per parlar en nom del món privat. El que sí que tinc és una llarga experiència en política de vivenda i també en la gestió de polítiques de vivenda, de parcs públics de vivenda, i, a més, també una llarga experiència en el món de la promoció privada en grans companyies. En aquests moments, en tot cas, la meva reflexió va una mica més enllà aquí, perquè realment de l'objecte concret del dia d'avui, o en tot cas l'ha d'emmarcar. Jo, en primer lloc, el que diria que sí que tenim un problema molt gran d'habitatge a Catalunya i especialment a l'entorn metropolità de Barcelona. L'avanç del PDU de l'àrea metropolitana, que està en aquests moments en informació pública, preveu un creixement demogràfic de l'AMB, de l'àrea metropolitana de Barcelona, de 487.000 persones fins al 2030. Degut a un saldo, i per exemple l'estima, bàsicament a conseqüència d'un saldo migratori positiu que s'ha tornat a reactivar després del 2018, que l'any passat ja va suposar 30.000 persones més residents a l'àrea metropolitana. Davant d'això, això suposaria unes necessitats d'unes 253.000 noves llars respecte a la xifra del 2017. El mateix PDU xifra en 116.037 habitatges el potencial d'habitatge en els 341 sectors de desenvolupament de sòl urbanitzable i sòl urbà no consolidat als 36 municipis de l'àrea metropolitana. I òbvia això, el director, el senyor Agustí Serra, ens ha dit unes altres xifres, però perquè de que hi havia sol per UBPO de quasi de 80.000, parla d'una regió metropolitana molt més ampla, i el problema que teòricament, segons el pla territorial d'habitatge, allà diria s'hauria d'ubicar els nous vinguts a l'àrea metropolitana. Però en tot cas, el que és cert és que el PDU fa això i constata les dificultats d'encabir-hi, que l'oferta d'habitatge, tant d'habitatge lliure, d'habitatge assequible i també d'habitatge social, que ha de créixer en conjunt, ha d'estar molt per sota les possibilitats d'oferta, molt per sota de les necessitats que tenim només per aquest creixement. Si a sobre li posa i posem les necessitats derivades de la reducció del número de llars, la xifra ja es fa absolutament dramàticament, agafa aspectes dramàtics. Això és important, perquè si no hi ha un equilibri general entre oferta i demanda de totes les categories, sempre tot l'ajust es produeix amb l'habitatge assequible, que és el que surt perdent en quant a l'oferta, perquè cada vegada la demanda d'oferta s'ajusta en via preu i els preus, amb un entorn de preus pujat, d'increment dels preus, no hi ha possibilitats, l'habitatge assequible és molt més difícil. Davant d'aquestes xifres, s'ha de constatar que les actuacions per mobilitzar el parc construït i l'escàs sòl urbà pendents d'edificat per habitatge assequible sempre seran insuficients, sempre duraran xifres molt petites, com ha dit aquí. I molt allunyat dels resultats que moltes vegades s'ha comunicat des de les instàncies polítiques a la ciutadania. En tot cas, repassem alguna de les mesures. A mobilitzar el parc buit, tant de grans tenidors com de particulars. Òbviament, això està bé, l'únic que passa és que realment les xifres que es maneguen i que s'utilitzen moltes vegades que són les xifres censals d'habitatges buits, aquestes són xifres que ja sabem des dels anys 80, perquè cada cens passa el mateix, que són xifres que no existeixen en la realitat.
en tot cas, els habitatges buits i els habitatges buits que hi pugui haver dels grans tenidors o sobretot dels bancs a l'àrea metropolitana, als entorns on hi ha situacions d'estrès d'habitatge, són molt pocs. Es situen en localitzacions. I això fa que l'altra mesura, adquirir habitatge existent, sigui una bona mesura, però si fins ara s'ha limitat bàsicament als dels bancs, i, òbviament, doncs, els dels bancs a les grans àrees metropolitanes, a les grans ciutats, no n'hi ha pocs i són insuficients per atendre les necessitats inclús de les situacions d'emergència. Òbviament, a acabar amb un altre marc de més producció d'habitatges, la compra d'habitatges existents o en promoció dels privats és una solució, però per això fa falta diners, recursos pressupostaris dels quals no es disposa en aquest moment. Queda la grata draina que sempre es parla, que és les modificacions de planejament i que ha posat en marxa, per exemple, Barcelona, per generar més habitatge protegit en sòl urbà consolidat. Aquí les xifres que podran aportar, sí, dos segons, les xifres que es poden aportar seran reduïdes, primer, perquè hi ha molt poc sòl urbà consolidat pendent de construir. I segona, perquè aquesta mesura té dificultats jurídiques i que fins que això s'aclari definitivament hi haurà una retracció de l'oferta, com està passant ja en aquests moments a la llicència de la ciutat de Barcelona. I jo, l'últim punt que hem de tocar és que la ciutat no podem prescindir a l'àrea metropolitana i enlloc del parc ja construït. I, per tant, és importantíssim allargar la vida útil del parc existent. I amb aquestes mesures sí que fan falta polítiques de rehabilitació intensa. I, òbviament, polítiques de lligar la rehabilitació a la reconversió d'una part d'aquesta rehabilitació a habitatge assequible només té un problema, que és que la viabilitat econòmica no en resulta afectada i, per tant, és un tema que va en contra de l'objectiu general de rehabilitació del parc. Jo només voldria dir que hem d'avaluar les polítiques públiques, s'ha d'avaluar sempre, no per les seves intencions, que s'assemblen sent bones, sinó pels seus resultats. I aquí estarem. Molt bé, gràcies. Lucía, el teu torn. Bueno, moltes gràcies per la invitació a la Diputació. Gràcies per deixar-me participar. El que sí que voldria posar de manifest, i jo crec que això ho hem de lamentar a tothom, és que únicament doncs, 5 de les 17 persones que parlen avui aquí són dones. Jo crec que és molt important. Bueno, és important... Jo crec que és important que les veus de les moltíssimes i excel·lents professionals que es dediquen al món de l'habitatge i, de fet, m'atreviria a dir que aquí al públic són majoria, doncs també s'escoltin en aquests espais perquè, de fet, són els que acaben generant referencialitat. Vale. Llavors, abans d'entrar a aterrar, no?, a posar exemples de polítiques d'habitatge que hem posat en marxa a Barcelona, o almenys de les que jo volia destacar en aquest bloc, després ja parlarem de com incrementar el parc d'habitatge assequible, jo sí crec que volia dir que, doncs, que hi ha mínimament, i dic mínimament perquè no sé si totes les que estem aquí dalt el compartim, és que existeix un diagnòstic compartit d'allò que no s'ha fet bé en aquestes últimes dècades en matèria d'habitatge, no? I no s'ha fet bé des de totes les instàncies i també des del món local, no? I destacaria tres eixos que ens han de fer reflexionar per no anar per aquí. Un impuls molt fort i molt prioritari, ja dic des de totes les instàncies, perquè parlarem també del marc estatal que afavoreix aquestes coses. Un impuls prioritari molt fort per produir i per promoure habitatge en propietat. També l'impuls per a la construcció d'habitatge protegit majoritàriament de venda o la venda de sòl públic, també, evidentment, amb les voluntats d'aconseguir finançament per fer altres coses, no? Perquè no s'aconsegueixen d'altres maneres, però també és una pràctica que jo crec que, doncs, que hem de reduir, eliminar, no? I evidentment, sabem que aquestes accions doncs, no han resultat positives, però, com deia, no ens podem oblidar de que hi ha tot un marc normatiu que, evidentment, desborda el món local
que està pensat o que impulsa que, jo, que això hagi estat així, no? I que de fet que per molts ajuntaments, i penso ara en ajuntaments doncs, més petits, no? Mitjans no, que no són Barcelona, que els sigui molt difícil revertir totes aquestes polítiques que s'han posat en marxa i que avui sabem que no són les que haurien, no són les que millor funcionen, no? O sigui, cal voluntat política per part del món local, però a més també cal un canvi en un marc normatiu que va més enllà del món local per revertir tota aquesta sèrie de condicions que dificulten la posada en marxa d'altres polítiques. I de què estic parlant? Doncs parlo de les retallades pressupostàries en els pressupostos d'habitatge, en l'Estat i en la Generalitat. A l'Estat acumulem una retallada del 70% i en la Generalitat del 50% en els últims 9 anys. Parlo de que no hi ha accés a finançament ni públic ni pràcticament privat per promoure habitatge de lloguer assequible, ja sigui públic o també privat. És molt difícil doncs això, produir habitatge de lloguer i, ni públic ni privat assequible. Una fiscalitat que no facilita que hi hagi aquestes inversions. Ja no només penso en el sector públic que vol fer habitatge de lloguer, sinó també en el sector privat. Tenim una fiscalitat que més aviat el que fa és incentivar tot el contrari, és a dir, posa facilitats a un mercat privat que el que busca és el màxim benefici en el mínim temps possible, i això és absolutament incompatible amb la protecció del dret a l'habitatge. I podem parlar d'altres lleis, no? La llei d'arrendaments urbans, la llei d'enjudiciament civil, no? Com també necessita tant modificacions, ja en parlarem, per revertir totes aquestes polítiques. Llavors, per no ser absolutament pessimista en tota la intervenció, i ja em deu quedar molt poc temps, sí posar en valor el marc legislatiu que tenim a Catalunya, no? Que tot i que no és el que idealment, segurament, algunes voldríem, és molt, diguem que és el millor que tenim, el més garantista en matèria d'habitatge que tenim en tot l'Estat, i aquí si voldria destacar, també la destaco perquè després és la que ens ha permès desenvolupar les polítiques que hem aterrat a la ciutat de Barcelona en la llei catalana per dret a l'habitatge del 2007, una llei que és una referència, una llei que va ser pionera, que no sé si avui es podria aprovar i que malgrat les retallades que li va produir la llei Òmnibus, doncs avui és això, encara una referència, la llei 24-2015 per lluitar contra l'emergència habitacional, o també, perquè no, està aquí el Jaume, el decret 1-2015 que permet comprar via tanteig i retracte doncs, habitatges que venen d'execucions hipotecàries. Tot això esperem que pugui millorar encara més gràcies al decret, no? que la Conselleria de Territori i Sostenibilitat doncs ha estat està en disposició d'aprovar, amb el que li hem fet algunes aportacions en el sentit de millorar, per exemple, doncs, tenir per perfil la qualificació permanent dels habitatges protegits o aconseguir que hi hagi un augment de les reserves de sòl per fer habitatge protegit o que els grans propietaris s'hagin de corresponsabilitzar en el sentit de donar una solució a l'emergència habitacional d'aquelles famílies que estan protegides per la 24-2015 però que estan a punt de quedar-se sense contracte o ja inclús no tenen contracte. Llavors, lligant tot això o sigui, lligant aquesta legislació que tenim, que és una mica el paraigües, no? Doncs dos exemples per posar en aquest bloc de polítiques que han funcionat i que jo crec que són interessants. Una és la unitat de disciplina, no? Sí, ja estigui. La unitat de disciplina, que el que ens permet és desplegar aquesta llei catalana pel dret a l'habitatge, no? Inspeccionant habitatges protegits per aconseguir recuperar el seu bon ús si estan llogats per sobre del preu de mercat o si se'n fa un ús que no s'hauria de fer, inspeccionar i sancionar tots aquells usos anòmals de l'habitatge, casos d'assetjament, pisos buits. També hem posat en marxa normatives de l'Ajuntament per requerir informes previs a les grans rehabilitacions per assegurar que els llogaters i llogateres que viuen allà doncs, tenen el seu reallotjament garantit. I també aquesta unitat de disciplina ens permet doncs, sancionar i perseguir incompliments de la llei 24-2015. És a dir, la voluntat no és sancionadora, és recuperar el bonus dels habitatges, però clar, necessitem una llei paraigües, la tenim, que és la llei catalana pel dret a l'habitatge en general, però que no ha estat desplegada durant aquests anys i que nosaltres l'hem aterrat amb aquesta unitat. I l'altra és la unitat de lluita contra els desnonaments, no? Que bàsicament s'inspira en allò que han fet durant molts anys la ciutadania sense cap tipus de suport de les administracions, que ens ha servit per acompanyar i trobar solucions per gairebé, bueno, ja segur que passa, no? Però més de 7.500 famílies que s'han hagut d'enfrontar a una situació d'aquest tipus i que no han estat soles com abans ho estaven. I jo ho deixo aquí i ja seguiré després. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies per adaptar-te. Jordi, quan vulguis. Bon dia a tothom i moltes gràcies per la invitació. Se sent? Sí. Clar, jo tu sí, però... Sí, se sent, se sent. Bé, per emmarcar dues coses, estem en una situació que no és normal i això que sembla una cosa dita així
afecta a l'habitatge i afecta moltes coses, perquè la situació, que no és normal, imposo un exemple, l'acumulació de diners per part d'alguns personatges, aquests dies surt molt l'Amancio Ortega, que cobra 1.600 milions només de beneficis de les seves accions d'aquest any, i el problema no és tant el que cobra com el que deu pagar de fiscalitat. I perquè tot això sigui possible vol dir que estem en un món i en un estat amb una retallada de drets importants, i que a Catalunya la vivim d'una manera especial, i per tant no vull deixar de remarcar que estem vivint en aquesta situació no normal en el que uns quants s'apoderen de molts diners i que els estats ja els hi va bé o estan molt controlats per aquest tipus de gent, i que l'expressió de la democràcia, del dret a vot i tal, el dret a decidir, es posa amb moltes dificultats. En aquest marc, i com que abans s'ha posat en valor tant Bilbao com Viena, els anys que fa que es treballa en polítiques d'habitatge, dic que Vilafranca, que som una ciutat petita, fa uns 30 anys que ens vam plantejar tirar endavant polítiques d'habitatge, i ens la vam plantejar a dos nivells. Per una banda, impulsant que el sòl que es podia es tiressin endavant promocions directament amb una societat que, junt amb la Diputació, va crear l'Ajuntament, o bé cedint a preus molt raonables sol amb empreses cooperatives, amb cooperatives fomentades bàsicament per sindicats del país. I en aquest sentit vam trobar un bon suport amb la Generalitat, i en concret, i ha sigut una sorpresa aquí, trobar amb en Joan Ràfols, que era el responsable de la Generalitat en el moment en què vam comprar la girada i vam poder tirar endavant tot això. Aquesta va ser una política que s'estronca abans de la crisi, en el moment de creixement del sector immobiliari privat, que tot sembla que sigui xauxa, allà queda parat. Però paral·lelament, també ja fa 30 anys, posem en marxa una altra política, que aquesta sí que ha anat seguint fins ara, que és de recuperar per la ciutat habitatges buits que no estan habitables. Ja fa 30 anys que vam engegar un programa que ha anat seguint, en el qual el vaig presentar aquí fa uns 4 o 5 anys també, en una sessió com aquesta, amb el qual uns privats cedeixen habitatges buits que s'han de renovar, els cedeixen durant uns anys a l'Ajuntament, l'Ajuntament els rehabilita i els posa de lloguer. En aquesta rehabilitació, a més, en els darrers temps ho hem lligat amb l'activar cap al treball a persones que estan en atur, amb un projecte que li vàrem dir Vilafranca Inclusió, que s'ha anat extenent a altres llocs del Penedès i el Garraf, que en aquest moment a Sant Pere de Ribes doncs està funcionant, i que té dificultats també per anar tirant endavant, perquè les dificultats pressupostàries i burocràtiques potser són cada vegada més fortes. Però a Vilafranca tenim un parc constant d'uns 80 habitatges, perquè uns acaben i uns altres engeguen, de lloguer social, que administra l'Ajuntament, i que alhora això fa que es vagi renovant, diguéssim, els habitatges de la vila, i que això no s'ensorri. I en aquest moment on ens hem trobat és que ens hem entrat dintre del programa Urbac amb un seguit de socis europeus per veure com podem donar un salt endavant amb tot això, que és amb l'entrada de capital privat, després ja ho desenvoluparé, amb aquests projectes de rehabilitació del parc inútil d'habitatges. Molt bé, moltíssimes gràcies, doncs. Doncs ara entrarem en la segona qüestió, molt més propositiva, diguéssim, per donar unes recomanacions, una sèrie d'accions o estratègies de cara al món local, des del punt de vista de cadascun de vosaltres. Gràcies. Anna, sisplau, l'altra. Sí. A veure, molt ràpidament, a part que, Joan, és veritat que vull dir que no hi ha, que és molt difícil arribar-hi, però és que a mi no se m'acut altra cosa que intentar, o sigui, el que hem de fer és desplegar tots els instruments que tenim, sense despreciar-ne cap, de la forma més coordinada possible. Perquè és que, a més, les problemàtiques són tan diferents a nivell local d'un municipi a l'altre que les fórmules úniques no serveixen. I, per tant, crec que hem de tenir
instruments variats i saber-los activar simultàniament a la major escala possible. I no veig que hi hagi una altra solució, no? Però bé, escolteu, tres o quatre coses més pràctiques també que jo us volia transmetre. El tanteig i retracte no s'ha acabat, crec que no s'ha acabat, perquè tots hem vist com realment les propietats dels bancs s'han concentrat en alguns fons que són dos o tres, com a molt, que han comprat tots aquests paquets, però ara aquests tornen a vendre. Per tant, el tanteig i retracte no s'ha acabat. Aquest és un missatge que jo voldria donar. I per tant, al món local teniu l'opció de comprar habitatges. Teniu molts l'opció de comprar habitatges que a vegades estan que s'han quedat a mig construir o gairebé acabats, però no s'han acabat de construir. Això també existeix perquè parlem amb molts alcaldes que ens ho transmeten cada vegada i cada visita que fem, molts de la Sareb. Hi ha instruments de la Generalitat que us poden ajudar a través dels mecanismes financers que estan pensats per a aquestes situacions. Per tant, jo aquí crec que hem de apurar encara aquest tema que encara té recorregut. A la vegada ens haurem de començar a pensar els habitatges ocupats. O sigui, hem vist com, d'alguna manera, han passat per davant nostre milers d'habitatges ocupats. Penseu que de l'oferta BBVA, que pràcticament era 16.000 habitatges, només al voltant d'un 30% eren teòricament buits, i dic teòricament. La resta estaven en diferents situacions, altres que la d'habitatge buit. I, per tant, amb els habitatges ocupats, que fins ara no hi hem entrat tampoc molt comprant-los, doncs hem de veure quines estratègies fem. També estem començant algunes proves amb el tercer sector en aquest sentit, a veure com ens surten, però és un tema que haurem d'abordar, si també n'hem d'adquirir, acabar adquirint, que a més s'estan venent per paquets i molt més barats que altres, i per tant jo aquí crec que tenim un altre camp d'exploració, sempre vigilant que no sentem precedents, no? ni sentem una situació pues, en la que bueno, d'alguna manera això se'ns pugui estendre, però és un fenomen que tenim i que l'hem de gestionar perquè el tenim, i en la mesura que el tenim, doncs també l'hem de contemplar. Altres qüestions, sembla que ho haguem fet tot legislativament, no, encara falta alguna cosa, és a dir, no tenim, per exemple, l'expropiació del domini d'habitatges buits, això és una cosa que tenim prevista incorporar-la en el nou decret llei, i és una cosa que també crec que podem, que pot donar algun joc, tant per habitatges individuals com per estructures possibles. És a dir, jo crec que els ajuntaments també una possible estratègia pot ser de començar a delimitar àmbits de tanteig o d'expropiació per inclús estructures fetes que no s'acaben o blocs d'habitatges. Això també el nou decret llei ho possibilitarà. Penseu també que hem estès instruments financers que ja tenim, com el conegut ICF2, a qualsevol tipus d'adquisició. Per tant, municipis, encara que no sigui a través del tanteig i retracte que ve del decret llei 1/2015, podeu acollir-vos a aquest sistema de finançament per altres adquisicions, encara que siguin voluntàries o de mutu acord, a través d'aquest mecanisme que tenim activat. En quart lloc, jo voldria fer esment en què nosaltres creiem i ens hem posat ja també que atès que ens han variat els tenidors dels habitatges, de bancs ara tenim uns fons d'inversió, doncs ens agradi més o menys, haurem d'entrar en converses amb aquests grans tenidors perquè part d'aquests habitatges també d'alguna forma formin part de l'oferta de lloguer assequible, social o d'emergència si cal, ja hem iniciat converses amb ells, però només per una raó molt senzilla, perquè tenen molts habitatges, no? I per tant haurem de parlar-hi. I finalment deixo caure una única cosa que respecte al parc existent, que a mi em sembla que tenint en compte la situació que tenim i les oportunitats que hem perdut fins ara, com s'ha dit en algunes intervencions anteriors, també podríem començar a pensar de quina forma podem incentivar que els propietaris d'habitatges que ja existeixen, no que s'han de construir sinó que existeixen i que són lliures, puguin posar part d'aquests habitatges a una modalitat d'habitatge assequible a través d'estímuls segurament fiscals o d'altre tipus que poguessin buscar. És a dir, que sense construir nous habitatges, com part del parc que ja tenim construït, podem incentivar que passin a formar part de l'habitatge protegit. Això és una cosa que fins ara no se n'ha parlat.
La qualificació com a protegit d'habitatges ja construïts és perfectament possible des de fa molt temps, però és una cosa que no, fins ara és inexplorada. I llàstima que hagi marxat el director general de Vivienda, perquè clar, només em falta per dir que aquest i moltes altres coses, perquè tot aquest paquet d'habitatge existent i de mesures sobre habitatges existents en el Plan Vivienda és el gran absent. O sigui, no hi ha ni una d'aquestes coses, ni una mesura que tingui a veure amb el parc existent. Només tenim en compte la nova construcció. És que no pots fer ni un arro sobre habitatges adquirits, només sobre habitatges de nova construcció, per citar un exemple. Aleshores, jo crec que s'hi haurà d'entrar, perquè només amb l'habitatge nou de nova construcció, ni a tots els municipis ni en conjunt, podrem fer el que necessitem. I per tant, jo llenço aquesta altra opció, que és nova, però que crec que també haurem d'explorar d'una forma o d'una altra. Molt bé, moltes gràcies. Jo el que voldria dir també és una reflexió de caràcter general. Després baixarem alguna cosa concreta, però jo crec que no hem d'oblidar que les polítiques d'habitatge, totes, les locals, les que es facin des de l'administració de la Generalitat o des del Ministeri de Madrid, que ha de marcar que sí que tenen competències. Jo vaig estar negociant, jo soy el que va negociar els traspassos aquests d'habitatge i m'ho sé bé. L'Estat es va retindre la principal competència, que és el marc financer de les polítiques d'habitatge i la fiscalitat. Vull dir, escolti, que no digui que no tenen competència. I a més, quan les comunitats van intentar un moment desplegar que el marc financer ho permetia, una política financera pròpia, ens van fer conflicte de competències. Això als anys 80. Però no hem d'oblidar, com a marc general, que les polítiques d'habitatge sempre es donen en un context de mercat. I que en aquest context de mercat la iniciativa privada té un paper essencial. Les mesures que podem fer, que es poden dictar i que es volen instrumentar, poden afectar la rentabilitat dels privats amb els projectes, però no fins al punt de fer-los inviables econòmicament. Perquè en aquest moment passa, arribat a aquest punt, passa que aquell projecte teòric té molta, molt bona venda política, que inclús un projecte de desenvolupament de sòl o un projecte d'habitatges determinat, pel ser inviable resulta que no passa del paper. I això en tenim ple encara. En tenim ple d'exemples, per exemple, inclús jo crec que no hem avaluat, no hi ha hagut una avaluació seriosa del que ha significat, de com s'ha instrumentat i de quin ús han fet tant les administracions de tots colors i tant locals com autonòmica, de la reserva de protecció oficial en sòl urbà, en sòl urbanitzable del 30%. Quantes, i a més algun municipi diu, pugem la reserva, però molt bé, vull dir, si torna els projectes inviables no s'executa res i, bueno, potser hauran guanyat a curt termini els seus vots, però no haurem fet gran cosa més. Segon lloc, reflexió general, que ja s'ha dit, però que crec que s'ha d'insistir sempre, perquè és el gran mal de la política d'habitatge. Les polítiques d'habitatge tenen com a característiques principals dues coses. Una, que són molt cares, i en segon, cos de difícil gestió, perquè s'ha d'ajuntar molts interessos de diversos sentits, tant econòmics com polítics. Aquí tenim el gran problema del que s'ha parlat de la despesa pública a Espanya, a l'Estat i a Catalunya i tot arreu amb habitatge, que és molt inferior a la que teníem el 2007, però sobretot és absolutament, infinitivament molt inferior a la que els països que normalment ens mirarem en matèria de política d'habitatge. Quan diem Alemanya, França, etc. Vull dir, a França, l'any 2019, la suma, el 2018, perdó, el pressupost liquidat d'habitatge va pujar a 39.000 milions d'euros, dels quals, i això és important, s'ha de separar la política, el que és política pròpiament d'habitatge, i el que és la política social d'habitatge
lligada a l'habitatge. I a França, per exemple, perquè té ja un coixí que bàsicament se'n va, hi ha el que en diuen la locació en logement, que és bàsicament subvencions pels llogaters del parc privat d'habitatges. 6 milions de famílies reben aquesta ajuda, doncs puja entorn als 20.000 milions d'euros. I a Alemanya hi ha una altra cosa deslligada de la política d'habitatge, però és una ajuda per les famílies quan es jubilen o estan en situacions d'emergència, i en un país que juga un paper essencial, que perquè hi ha un mercat de lloguer, perquè a Alemanya hi ha a les grans ciutats el 85% del parc és habitatge en lloguer, perquè hi ha un coixí, que és que quan la gent està en situació d'emergència o es jubila i no pot pagar la renta, hi ha unes subvencions que suposen, l'any, em sembla que és el 2016, suposaven 16.000 milions d'euros. I a Anglaterra, sí, el temps. Aquí no dono més dades, que totes són d'aquest calibre. Vull dir que ens situen a la cua, òbviament, de qualsevol homologació amb el sistema europeu que s'ha parlat aquí. No diem ja de Viena, que destina el 5% del seu pressupost municipal de cada any a lloguer d'habitatge, a habitatge. Vull insistir en la rehabilitació. La rehabilitació és molt difícil de gestió i jo crec que hem de rehabilitar, per exemple, a la gran àrea metropolitana de Barcelona i a altres puestos, a les nuclis comarcals, el tema que es va muntar des de la Generalitat l'any 89, que era amb el tema de l'aluminosis, que era el centre de rehabilitació per l'aluminosis, que va tenir, que donava, gestionava el que és molt difícil per a les comunitats de propietaris, i inclús arribava a solventar, sempre hi ha en una comunitat una família o dos que no poden pagar la necessària rehabilitació. Això s'ha de refer i això sí que el món local té una part molt important en la gestió d'això. I per últim, jo que he viscut el parc, com vam trobar el parc públic que va traspassar la Generalitat l'any 80, els anys 80, el de l'NV, l'obra sindical de l'Hogar, home, jo crec que si algú no m'ha estat brillant la Generalitat i o les altres comunitats autònomes és la gestió del parc públic. La tradició d'aquest país és molt dolenta. Fran, perquè no hi ha equilibri econòmic que es mantingui, és una disbauxa. Desgraciadament, pels temes que jo conec, no ha millorat gaire. I en tot cas, per exemple, i és molt difícil, però per exemple, perquè acaba perdent el parc públic, ara que parlem de que hem d'incrementar el parc públic i l'hem d'incrementar, és molt important muntar la gestió i que la gent i que tingui una certa rotació en funció de les necessitats. A París s'estima que hi ha el 18% de parc públic d'habitatge d'HLM, i acabo, que el 50% ja tenen nivells de renta superiors als que s'exigeixen per accedir al parc d'habitatge social, a l'HLM. I la nova llei de control de lloguers que han dictat a França, en substitució d'aquella que va ser anul·lada pel Tribunal Suprem, també té un apartat de gestió del parc públic i diu, i òbviament regula, doncs, si el programa familiar amb el pas del temps ha sortit, ha canviat i ja queda només una persona amb aquella llar que abans eren 5, doncs té l'autoritat de l'HLM, el pot obligar a anar a un habitatge més petit. I aquell que té cert nivell de renta superior o paga un sobrelloguer que en diuen de solidaritat, perquè té una renta superior a l'accessible, o merament, si és molt més superior, s'ha d'anar fora del parc públic. Gestionar el parc públic de manera dinàmica és molt important per assolir l'eficàcia, la màxima eficàcia dels pocs recursos que podem destinar a això. Res més. Molt bé, gràcies. Vale.
Bueno, jo començar amb un apunt previ, no? Que ens preguntes per fórmules, no? O propostes que serveixin per ampliar el parc d'habitatge assequible. Jo crec que això és una mesura imprescindible que hem de deixar de fer, però que no ens podem oblidar que moltes vegades és al mig i allà, no, donarà resultats en el mig i a llarg termini, i que no podem deixar de pensar en l'avui i l'ara, no? I que això els ajuntaments ho sabem molt bé, doncs, perquè tenim cada dia a prop els nostres veïns i veïnes que ens demanen solucions, no? Per tant, cal una bateria de mesures, no pot ser només, no podem viure en la fantasia de que el problema de l'habitatge es solucionarà simplement augmentant l'oferta d'habitatge, que s'ha de fer, i evidentment qualsevol mesura ha de tenir en compte, doncs, que la prioritat, i d'això hem d'aprendre del passat, ha de ser, o sigui, que la prioritat ha de ser tractar l'habitatge com un dret bàsic a garantir. O sigui, per tant, viure també en la bogeria de que el tema social ha d'estar deslligat de les polítiques d'habitatge precisament és el que ens ha portat a estar com estem ara. Llavors, jo crec que la primera acció que hem de fer, i penso des del món local, és trobar-nos, compartir problemàtiques, diagnòstics, solucions i generar sinergies per anar a aconseguir aquelles mesures que necessitem i que nosaltres, doncs, per les nostres competències, els nostres pressupostos, doncs, no podem tirar endavant soles, no? Sense aquesta coordinació, sense aquesta alineació de polítiques, és molt difícil que un únic o alguns pocs ajuntaments, no, amb diferents iniciatives, i aquí sí que parlo de Barcelona, sí que té més capacitat, és un ajuntament més gran, però igualment ens cal generar aliances amb altres ajuntaments si realment volem canviar aquest model d'accés a l'habitatge, que evidentment no funciona, almenys no funciona per la majoria. Però llavors, més enllà d'això, no, algunes mesures que jo crec que poden ser exportables, algunes altres no, que també les esmentaré, però podrien ser exportables. Torno a repetir, l'aplicació de mesures d'inspecció i disciplinàries, però en aquest cas centrades en el parc d'habitatge protegit existent, no? Com recuperar aquests bons usos, com recuperar per la borsa de la ciutat a lloguer, com hem fet nosaltres, alguns habitatges que s'estan llogant a preus per sobre de mercat i que per tant estan fent un ús anòmal, no? Fixem-nos en quins són d'aquests 130.000 habitatges protegits que encara queden ara i que per cert es van perdent cada any a Catalunya, quins són els que tenen les qualificacions a punt d'acabar-se, i anem a mirar què està passant amb aquests habitatges. Ja dic que els usos, que en aquest cas els usos anòmals són minoritaris i ens hem de felicitar, però sempre n'hi ha. Impulsem noves tecnologies constructives per aconseguir habitatge en menys temps i utilitzant materials reciclables en aquest cas, no? I parlo de la solució dels a prop, però en general el concepte de, no, de treballar amb habitatge industrialitzat per aconseguir més rapidesa en els processos constructius. La prop és la primera mostra que de fet estava bastant a prop, no? No ho havia fet expressament això, però que en vindran més, no, d'aquest tipus de solucions que jo crec que sí que pot ser exportable. Impulsar altres fórmules per fer habitatge assequible amb el sector privat, no? Perquè el sector públic, doncs, no ho ha d'assumir tot i no ho pot assumir tot, això sí, sense perdre la titularitat del sòl, no? I aquí hi ha fórmules diverses perquè hem de treballar amb un sector privat que ha de ser divers, no? I segurament ha de ser diferent del que hi ha ara, no? Les cooperatives, per exemple, passant des de les cooperatives en cessió d'ús, no? Que és un, diguem, un model que està consolidadíssim en altres països del nostre entorn i que aquí és emergent, però és molt potent i en part això serà el futur, no? I que de fet funciona perquè hi ha tota una ciutadania organitzada que aposta per ell. Des de l'Ajuntament li hem volgut donar suport i li hem donat impuls a 7 projectes que ja estan en marxa, que signifiquen uns 200 habitatges en diferents fases de la construcció, però també hi ha altre sector privat, no? Amb empreses que tenen, que no tenen, diguem, lucre o amb lucre limitat, que volen dedicar-se al lloguer assequible. Ja dic, per fer això necessitem canvis a altres, per fer això més fàcilment necessitem canvis a altres nivells. I per què no extendre la mesura del 30%, no? És una mesura que el que ve a dir és que el sector privat s'ha de corresponsabilitzar de la necessitat d'habitatges de preu assequible. És una mesura que estableix que qualsevol nova construcció i gran rehabilitació hagi de destinar un 30% d'aquests habitatges a preu assequible, que en altres països està funcionant i que quan s'ha posat en marxa també ha trobat moltíssimes resistències, perquè és una mesura que ve a ser un canvi estructural i que a poc s'anirà consolidant i donarà fruits en el llarg termini. O sigui, no pot ser, quan jo he vist en algun ajuntament, que es controla com es gasta un euro, però un constructor que havia guanyat un concurs abandona una obra i ningú se li ocorre aixecar ni un expedient. És el més normal, fa el que li sembla. Però què vol dir? Què vol dir això? Bueno, no vull convertir això en un míting, ja ho he convertit, suposo, però és a dir, hi han d'haver moltes mesures i l'Estat
ha de fer dues coses que ha fet tota la vida, és que no sé per què no ho fa, cobrar els impostos que s'han de cobrar a tota la gent que s'ha de cobrar i endeutar-se quan calgui. Bé, s'endeuten per fer aeroports, no? Si vol, i tots tenim bastant clar que poder els aeroports ja han arribat a un cert punt, però si volen créixer s'endeutaran i el faran, home, i per fer habitatge no, vaja, home, deixo aquí. Bé, moltes gràcies a tots. Crec que ha sigut una bateria de propostes molt bones. S'han parlat de moltíssimes estratègies, des de no, la vessant de la compra, de l'adquisició, del finançament, de la mobilització dels buits, del sector privat, de la rendibilitat, de l'estímul inclús a noves propostes que no estan sobre la taula, l'estímul de propietaris, el tema de rehabilitació, que crec que és un tema molt, molt important, i més si tenen en compte el tema de la rehabilitació energètica, i aquí el Joan, no, amb la proposta del centre aquest de rehabilitació. Bé, s'han fet moltíssimes propostes. Si de cas el que faria és obrir el torn de paraules a aquells municipis, si teniu algun comentari o alguna cosa a fer-vos entre vosaltres també, però obriria si hi ha alguna pregunta per de cara als ponents. Alguna pregunta? No? Val. Doncs 5 minuts el tenim? Bé. Bé, doncs en aquest sentit jo crec que sí que és molt, molt interessant i s'ha tocat poc el que deia, no? El tema de la rehabilitació. Jo crec que tenim davant un repte monumental, un altre repte en paral·lel, no? En la millora o la millora de l'oferta d'habitatge assequible, que és la rehabilitació energètica, no? I tenim un parc molt envellit. I creieu que són dos temes que podrien anar realment en paral·lel? Es plantegen segons quins ajuts, no? Uns ajuts associats a una assequibilitat, i això pot ser una solució, però es poden buscar noves solucions, diguéssim, per exemple, amb l'esgotament de l'edificabilitat romanent, amb altres instruments urbanístics, per permetre gaudir o aconseguir fer front a la inversió d'una rehabilitació, d'aquesta, d'una gran rehabilitació, i a la vegada augmentar, tant sigui oferta assequible com no, segons el cas, diguéssim, i segons el volum de la rehabilitació. És una pregunta que llanço, com altres tipus de mesures. Incrementar densitat amb el parc existent. Això és difícil perquè el parc existent, sobretot a les grans, a l'àrea metropolitana de Barcelona, el parc existent, sí que ha dit el director que el 50% era del parc de Catalunya era parc vivenda unifamiliar. És veritat, hi ha poca densitat. Ara, aquí no és la solució. A Portland, als Estats Units, pues han decidit que tot era vivenda unifamiliar, han decidit que pujaven els lloguers molt alt, l'han controlat que només poden pujar el 5% més de l'IPC durant 5 anys i han permès que tot l'entorn del downtown, que són vivendes unifamiliars, es puguin fer per cada vivenda, es multipliqui la densitat per 3. Però, clar, això a l'àrea metropolitana o a les nostres ciutats ja són bastant internes, bastant intenses. El Passeig de Gràcia ja van fer remontes a tota l'Eixample. Ja n'hi ha moltes. Clar, és un canvi de paradigma i de, quasi de model de ciutat. No tenim gaire marge per incrementar la edificabilitat. Entenc jo, personalment, a part de que algun intent que es va fer en el passat de, clar, el problema és a sobre una estructura antiga posar-hi una nova estructura i llavors resulta que al final, que això es va fer per exemple amb les cases de la Barceloneta, ho van fer directament la Generalitat en col·laboració amb l'Ajuntament de Barcelona als anys 80 i pico, doncs va resultar que el producte final era molt més car que perquè tenies pràcticament que redoblar l'estructura amb la gent, bueno, era molt més car que refer-ho. És un tema limitat. No vol dir que en algun cas encara hi hagi una edificabilitat per consolidar i es pogués fer. Però, en tot cas, el que crec que és més important en un país com tenim aquí de propietat horitzontal és, òbviament, donar suport tècnic des dels ajuntaments a les comunitats de propietaris que tinguin obres, que tinguin necessitat de fer obres i que són moltes. O sigui, penseu que l'Eixample de Barcelona va ser construït bàsicament fins 1900,
20 i 30. Vull dir, estan a arribar a unes... En aquell moment les estructures aguantaven 125 quilos metro quadrat, els forjats. Bueno, aquí hi ha un problema que, si no s'actua, sí que aviat tindrem un problema habitacional important a Barcelona. De tota manera, hi ha instruments que s'estan posant al damunt de la taula, per exemple, també en el marc del nou decret llei, com aquelles àrees de rehabilitació on puguis aplicar estratègies similars a el que seria la tècnica reparcel·latòria, que donen, poden donar eines noves. Jo crec que sí que hi podem tenir eines noves per aconseguir, però evidentment això és una cosa que és molt local, depèn de cada sector, del que admeti. També segurament treballar amb densitats, amb les densitats segons a quin indret és una altra alternativa. Però bé, jo crec que sí que hi poden haver instruments que ens donguin més joc, però tornem a lo mateix, és a dir, diversitat d'instruments per diversitat de situacions. Però, sí, sí, que tampoc s'han d'emmarcar en centre eixample, ho dic, com en l'àmbit metropolità o en àrees extensives, segurament. Ara potser no el tenim el problema, però el tindrem, no? Molt bé. Jo el que sí que volia dir, és que si no, que el Joan ha dit una cosa que jo reivindico moltíssim, la gestió pública correcta del parc. Crec que estem fent, entre tots, no només la Generalitat, sinó molta gent que està aquí, del món local, s'està fent una gestió, crec, molt bona del parc, que a més comparo amb la gestió que, per exemple, recentment, privats i altres entitats privades han fet de l'altre parc, del que s'han quedat com a conseqüència de les execucions hipotecàries. I, per tant, no és ni comparable, perquè ha sigut una gestió nefasta. Molt. I, en canvi, jo crec que la gestió pública que s'està fent és una molt bona gestió. El que passa que no en tenim prou. Necessitem que altres operadors s'hi posin, perquè sols no ho farem, com deies tu abans, Lucía, sols no ho farem tot, necessitem altres ajudes, però la gestió que s'està fent amb unes condicions pèssimes, i també ho ha comentat el company de Vilafranca, no? I amb els interventors i els secretaris i tots els condicionants que tenim, és una gestió, jo crec, que prou bona i prou correcta comparativament amb la que es feia històricament. I tant. Bé, doncs moltíssimes gràcies a la Diputació, a l'Associació de Gestió d'Habitatge Social de Catalunya, i donem per tancada la sessió. Moltíssimes gràcies a tots. Molt bé.